La reunió d'avui entre els sindicats i l'empresa PepsiCo ha acabat sense acord. Els representants dels treballadors veuen ofensives les alternatives que s'han oferit als 27 treballadors davant el tancament de la planta del Pont d'Inca. La decisió de la direcció deixaria més de la meitat de la plantilla al carrer. 8 persones podrien ser reubicades a la península i 4 més tindrien l'opció de prejubilar-se. Els treballadors, però, rebutgen la proposta. Volen mantenir la planta oberta i salvar tots els llocs de feina. PepsiCo no ha volgut fer declaracions encara, però el govern ja els ha demanat que mantinguin la producció a Mallorca.